La PEC em demana de parlar d'una revista en català, una de les moltes que hi ha que valen la pena de ser llegides i de les moltes que hi ha que són magnífiques, i he pensat de seguida en Serrador. Aviam, jo tinc un C2 internacional d'ateisme, però els capellans de Montserrat em tenen el cor robat, com a tanta gent, i aquesta revista en particular, que no és una revista de monjos, feta des d'allà, però de cultura, de literatura, de coses de Catalunya. És bonica, és molt ben feta, és especialment moderna des de fa uns quants mesos. A mi em sembla com una d'aquestes pedretes que travessen els segles, no sé si travessarà els segles, però que està pensada, feta per quedar i ser-hi sempre. I jo llegir-la em dona aquesta sensació, com de sentir-me en un lloc protegit i molt agradat.